una escena que crec que és la locura màxima que hem fet. Algo que ens podríem haver jugat. Algo gros de veritat. Va ser algo que va sortir sense pensar. Perquè si penso, no em pujo. Hi ha com dos principis. El primer principi, que és el que em pujo i dic, me la suda tot. I després quan ja estic amunt i dic, què estic fent? I ja quan agafa el Guillem i arranca el cotxe. I a la benzinera hem de recalcar que sempre n'hi ha com unes baixadetes al sortir de les benzineres. Clar, jo me'n recordo que va sortir a tope i va fer el cotxe pum pum. I jo estava a sobre com, buah, si us plau. Saps? Estava a sobre com, buah. Si us plau, no em vull morir. Com et vas agafar? Com et vas agafar així i agazapau? I agazapau. Cul fora i que sigui el que Déu. Tu vas veure la projecció, la gent no parava de riure amb aquella escena. És només un plano, tu pujant-te, se'n va al cotxe i és tot seguit. I dius, però què està fent?